Com valoreu el projecte d'ampliació en si? D'acord? I en la segona part, el tema del finançament. D'acord? Llavors començarem parlant de com valoreu el projecte d'ampliació. Llavors, comencem per al Mateu, per exemple, mateix, i anem fent una ronda. D'acord? El projecte d'ampliació ja es va fer un conveni amb educació. Això es va firmar, aquest conveni, el 28 de març del 19, ja amb la intenció de poder fer aquesta ampliació a l'institut, donar que es volia que el batxillerat es pogués fer a Tiana. Nosaltres vam intentar que la Generalitat es fes càrrec d'aquesta ampliació, però no estava en les seves previsions fer-ho, i si volíem l'institut ho havíem de pagar nosaltres, el qual es va firmar aquest conveni, i després es va firmar un altre conveni amb l'àrea metropolitana per la redacció i execució de l'obra, en el sentit que fos projecte i obra, és a dir, per poder avançar en els terminis, que això és una cosa que preocupava molt el tema dels terminis, fos projecte i obra. Això tenia dos avantatges, que el concurs es feia al mateix temps, igual guanyàvem, no es feia un concurs de projecte, quan s'acabés aquest, un concurs d'obra, sinó que es feia global. Aquest primer avantatge, i el segon avantatge, és que era un claus en mà, en el sentit de que, com que el mateix que fa el pressupost per l'obra, ell també s'encarrega del projecte. No pot dir que en el projecte s'havia descuidat alguna cosa o que faltava no sé què, que normalment acostuma a passar en les obres públiques, que el projecte es fa per una banda i la construcció per una altra, i on el constructor, si hi ha algun fallo en el projecte, doncs fa uns complementaris per als documentaris. Això, tots estàvem interessats en què es fes aquest institut. Si vol parlar de la financiació, doncs el tema del finançament, doncs aquest conveni que es va firmar amb l'àrea metropolitana, establia que el 26,94% ho pagava l'àrea metropolitana, i el 33,06%, que aproximadament són 1.722.000, ho pagava a l'Ajuntament, i a cada certificació doncs es feia el mateix, no? En principi, el finançament estava resolt, perquè quan es va anar a la Diputació, jo vaig anar-hi també a la Diputació a mirar-ho, es van trobar uns diners, que aquests fons que hi havia allà, en el qual no es podia posar un 25% o un 20% del pressupost, és a dir, dels 10 milions que teníem no es podia posar aquest fons uns dos, però els altres dos sí que es podien utilitzar, i es van dir que s'utilitzarien per fer això. O sigui, en principi el tema finançament està resolt des del primer moment. El tema de les obres, jo ho he anat a veure avui, però exactament avui dia com estaven avui, precisament avui, i estan, diguéssim, tots els mòduls estan muntats, estan treballant per fora, el que és la sota i obres de... O sigui, els per dins no he pogut entrar, no sé com està, però entenc que al ser un prefabricat hi ha tot aquest detall en el qual l'únic que aquí s'haurà muntant els mòduls per fer tot l'edifici arribat amb totes les instal·lacions de dins ja fetes des de taller i fàbrica. Entenc que per dins està acabat i estan fent obres complementàries per fora. Això és el que he vist. Perfecte. Continuem amb la Gemma mateix. Bé, nosaltres de l'Institut, des que s'ha començat a construir fins ara, no l'hem vist. L'equip de govern, que és a qui li pertoca, no ha convidat en cap moment els regidors de l'oposició, a cap regidor de cap partit de l'oposició, a fer una visita d'obres, ni per deferència, ni... O sigui, no hi ha hagut aquesta visita. El Mateu diu que ha anat aquest matí perquè hi has degut anar tu, Mateu, perquè has pogut i has volgut anar... No, per fora, per fora. Has anat des de fora pel teu propi...
bueno, per la teva pròpia voluntat, no? per ser coneixedor de com estan les obres, però aquest govern que està en minoria no s'ha dignat en cap moment a convidar a la resta de regidors, càrrecs públics de l'Ajuntament de Tiana a fer una visita d'obres i a explicar com estan, ni tan sols quan hi va haver l'endarreriment de les obres, perquè recordem que el curs escolar havia de començar ja amb aquest institut en marxa, perquè aquí es parla molt, es fan molts anuncis, però al final no es compleixen mai els terminis ni es tira endavant mai res del que s'ha de tirar ni com s'ha de tirar. I, per tant, doncs, portem un endarreriment que també s'havien d'acabar les obres. L'última data que van donar va ser, em sembla, que va ser el mes de febrer, estem al mes de març, tampoc s'han acabat, sempre és culpa dels altres. Ara ens explicarà el senyor Dabra el que vulgui per culpa d'aquests endarreriments, però bé, que els regidors de l'oposició no hagin visitat l'institut no és perquè no hagin volgut, sinó perquè no se'ls ha convidat, i això és feina del govern. Nosaltres ja podem demanar, si és que sempre demanem, però això és feina del govern. La necessitat de l'institut, de l'aquesta ampliació de l'institut a Tiana, és un compromís que ve de l'anterior mandat, on, casualitats de la vida, els únics regidors que han repetit doncs, ha sigut la regidora no adscrita, Marta Guàrdia, i els dos regidors que hi havia en aquell moment de Junts per Tiana, que actualment continuen en el ple, Isaac Salvatierra i Cristina Comas, i per tant això s'ha aprovat en un ple, es va aprovar es va aprovar també el conveni amb la Generalitat, i per tant res a dir. Aquí el problema que hi va haver ja en aquell moment quan es va aprovar i per això es va firmar el conveni, i el problema que hi segueix sent és que estem pagant unes obres que no ens pertoquen, i tenim un augment de la despesa d'aquest Ajuntament que des que està Esquerra Republicana governant l'Ajuntament de Tiana puja un 3,5% aquest augment de la despesa, segons dades que ens van donar ahir mateix en la reunió que es va fer per explicar el pla de viabilitat als regidors. Reunió, per cert, que l'equip de govern va deixar a mitges i va deixar tothom plantat i se'n va anar i va deixar els regidors del PSC i de Junts per Tiana allà sols, explicant, o sigui, escoltant les explicacions dels tècnics municipals i sense poder aportar cap solució perquè no estem governant, recordem. I després doncs, de veure les males perspectives que tenim aquí a Tiana pel que fa a les finances en un futur, jo torno a fer la mateixa pregunta que vaig fer fa un mes al portaveu d'Esquerra Republicana, portaveu del govern de l'Ajuntament de Tiana, senyor Jaume Darbre. Què s'està fent perquè sigui la Generalitat qui s'encarregui d'aquest finançament? Perquè vostè va dir l'altre dia a la tertúlia que aquest finançament el recuperarien, o sigui, que recuperarien aquests diners posats. Què estan fent per recuperar-ho i com pensa recuperar-los? Contesto jo mateix? Sí, Jaume, ja pots. Sí. Bueno, això ve d'un conveni de l'any 2019, que estava l'anterior equip de govern, en el qual el senyor Salvatierra i la senyora Comas, que estaven, va dir la senyora Linyan, que repeteixen, no van dir res del finançament. En aquell conveni es deia que el pagava l'Ajuntament de Tiana. Per què no van dir res en aquell moment? Es va signar un conveni, això és un contracte, i aquest contracte és el que és. Quan s'acabi d'enllestir tot, doncs ja es negociarà amb la Generalitat la devolució o no d'aquests diners. Entenem, l'única persona, em sembla, que va ser molt beligerant amb el tema de l'institut, i penso que amb raó, va ser el senyor Emili Muñoz, que va dir que era una cosa que havia de pagar la Generalitat, però llavors hi havia la dicotomia de si volíem l'institut a Tiana o no el volíem. La senyora Pujol, jo crec que amb encert, perquè hi havia un romanent de tresoreria molt important amb tot el tema de l'Arsal, va decidir, i jo penso que amb bon criteri, que hi havia diners. Després també, a l'hora d'executar el projecte, el senyor Hernández va estar molt encertat, mentre va ser el regidor d'Urbanisme, en triar l'opció aquesta de projecte més obra, amb la qual cosa lligava amb el contractista molt més fermament que de l'altra manera, que s'hagués pogut allargar molt. També vam aconseguir el finançament de l'àrea metropolitana de 500.000 euros i un puos de la Generalitat de 114 o 120.000 euros. Jo li faig la pregunta a la senyora Linyan. Per què els seus regidors no van dir que això no tocava el finançament
no s'havia de pagar l'Ajuntament. Jo no entenc com, sabent aquestes coses, no es van oposar vostès fermament en aquell moment. I si ara, jo li dic, això és un tema que es negociarà amb la Generalitat. Hi ha un contracte assignat i bueno, el que no pot fer és a mig partit canviar les regles de joc. Ja li, ho vaig dir l'altre dia. A mig partit no es poden canviar les regles de joc. I és un tema que... Però ara em deu tocar a mi. Em toca a mi ara. Sí, i després Emma per al·lusions, d'acord? Val, jo, com que fa molts anys que et conec el Mateu, des que teníem 14 anys, em permetrà una broma. Si he anat avui a veure l'institut, no haurà passat uns cables per fotre un cinema, no? Perquè si no, hi tornarem a ser-hi, Mateu, em permets la broma. A veure, jo crec que l'institut, evidentment, és absolutament indispensable a Tiana, que va ser una iniciativa de l'alcaldessa Esther Pujol i que es va aconseguir tirar endavant, però jo voldria concretar una sèrie de punts. En primer lloc, ja ho ha dit la Gemma, aquestes obres porten un retard considerable que mai ha estat justificat. En segon lloc, per parlar de finançament, amb això de l'àrea metropolitana, senyor D'Arbre, això és una mica un joc de trileros, perquè l'àrea metropolitana diu a Tiana li toquen 600.000 euros per posar un número. Clar, si ens en gastem 500.000 en l'institut, no vol dir que l'institut ens surti gratis aquesta subvenció. Vol dir que aquesta subvenció que haguéssim pogut destinar a una altra cosa resulta ser que la posem a l'institut. Per tant, Tiana, l'Ajuntament de Tiana, ha pagat el 100% de les obres, no el 76, el 100%. Un pagament ha sigut directe i l'altre pagament ha sigut destinat a l'institut uns diners que ens venen d'entitats supramunicipals, com és la Generalitat o com és l'àrea metropolitana, que si no haguéssim destinat a l'institut, poder l'haguéssim pogut destinar a fer un cap nou o arreglar voreres, etc. Per tant, que quedi clar que ha estat l'Ajuntament de Tiana que ha pagat el 100% de l'institut, via directa o via indirecta. Llavors, hi va haver-hi una iniciativa del regidor Albert Sales de presentar una qüestió al Parlament que es va votar i, curiosament, es va votar pel vot en contra d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya, això que hem de recordar-ho. I aquesta moció deia que la Generalitat se'n fes càrrec del pagament d'això i després, si cas, us explicaré de l'escola Clavé perquè és la segona vegada que passa Tiana. Jo li preguntaria al senyor Larra perquè Esquerra Republicana en el Parlament va votar en contra de que fos la Generalitat que pagués això. Després es va acabar la legislatura, ha hagut de tornar a començar aquestes gestions, l'ha tornat a fer el senyor Sales a través dels nostres diputats al Parlament, es va fer una pregunta i tenim resposta en aquesta pregunta que de moment la Generalitat no es compromet a res. Però insisteixo, 100% l'ha pagat l'Ajuntament de Tiana, Esquerra Republicana i Junts per Cat, que en aquest cas van votar en contra i que ara no entenc per què, de que se n'han fet càrrec les despeses a la Generalitat, i entenem que més enllà del conveni hem de seguir apretant perquè es pugui fer aquest retorn de diners com en el seu dia va passar a l'antiga escola Clavé. Bueno, per al·lusions, bé, a mi és que la credibilitat del senyor D'Abra a mi és que m'és igual, o sigui, no mereix cap credibilitat el seu discurs, senyor D'Abra, a mi no em pregunti per què no ens vam oposar. Clar que ho vam advertir. I tant que ho vam advertir. D'on ha tret vostè que nosaltres no vam dir res en aquell moment? Una cosa no treu l'altra, es va advertir. I després, quan està mentint vostè? Perquè l'última tertúlia va dir que aquests diners tornarien. I avui ha dit, ja es gestionarà amb la Generalitat o no la devolució dels diners. Però vostè es pensa que nosaltres som tontos o què? No. Què vol dir, ja es gestionarà amb la Generalitat o no la devolució dels diners? Vostè parla per parlar, sap el que diu quan parla, sap el que està responent? Pot respondre una cosa coherent? Si l'any passat va dir que estaven treballant perquè tornessin aquests diners. I avui, però, em diu... Si em deixa respondre, li contestaré. Sobre la coherència, que un adverteixi que una cosa pot no ser legal i votar-la a favor, vull dir, això sí que és coherència. O sigui, jo adverteixo que això no està ben fet, però voto a favor de fer l'institut amb els diners de Tiana. Això és coherència. Sí, senyora. Sí, senyora, jo estic absolutament d'acord amb vostè. Advertir d'una cosa que està mal feta i votar-la a favor. Això és coherència. No, mal fet, no.
Sí. Això és coherència. En relació al que ha dit el senyor Vallespinós i vostè abans del retard considerable. Bueno, el retard considerable és per la falta de subministres. Yeah. És així de clar. Bueno, vostès diran el que vulguin. I és així de clar. S'ha intentat treballar les tardes per no molestar els nens, perquè els nens poguessin fer la classe. Això també ha ocasionat retards. En relació amb què es negociarà amb la Generalitat, amb tota seguretat es negociarà amb la Generalitat el deute. El que ara mateix no és el moment, fins que no s'acabi l'institut, s'entregui a l'ompli la Generalitat, perquè és la Generalitat la que posa el mobiliari, fins que no l'ompli la Generalitat i no comenci tot, no es començarà a negociar aquest tema amb la Generalitat. S'ha de tenir molt clar que es va signar un conveni, la Generalitat s'aferra en això. Ells van signar un conveni amb l'Ajuntament de Tiana en el qual deia que l'Ajuntament de Tiana es comprometia a fer les obres de l'institut. I ara volem canviar això. Jo estic d'acord, que aquest institut l'ha d'acabar pagant la Generalitat, però no és una cosa fàcil poder aconseguir que la Generalitat reconegui aquests 2 milions o 1.700.000 euros. És molt difícil, perquè es va signar un conveni amb l'acord de tots els partits polítics d'aquell moment, val? Això inclou els seus dos regidors, com ha dit vostè abans, que estaven, igual que la senyora... I el seu partit... Jo he parlat de persones, perquè aquí tothom estava parlant, he anomenat aquests regidors, però jo també estic parlant de persones. Es va signar un conveni, es va aprovar aquest conveni, i ara, a mig del partit, ara es vol canviar les regles de joc. Home, es podran canviar en el moment que es puguin canviar, però evidentment la pilota no la té l'Ajuntament de Tiana. Sí, la pilota sí que la tenim nosaltres, dels diners, però la responsabilitat de signar el conveni també és de l'Ajuntament de Tiana. Per tant, quan es va signar el conveni era quan s'havia d'haver negociat aquestes coses. Jo entenc que el senyor Sales ha fet una feina fantàstica i jo penso que a la llarga Tiana recuperarà aquests diners. Sí, però no serà per la seva gestió, eh? Bueno, doncs potser no serà per la meva gestió, però recuperaran els diners. Jo en cap cas he dit que fos per la meva gestió. Això m'ho està posant vostè. Jo no ho he dit. Jo he dit que Tiana, amb tota seguretat, recuperarà aquests diners, perquè penso que és de justícia. Però és un tema que no és d'avui per demà. Però, senyor Larbre, en lloc d'intentar convèncer la senyora Gemma, hauria pogut intentar convèncer el seu grup parlamentari o Parlament de Catalunya que no votés en contra de quan el Partit Socialista va presentar aquesta moció de que se fes càrrec les obres a la Generalitat. I a l'amic Hernández també dic el mateix, Junts per Catalunya va votar en contra. En conseqüència... Senyor Vallespinós, vam intentar fer la gestió, vam estar negociant molt d'estona amb els representants del grup parlamentari, però el pes que té el senyor Darbre a la Generalitat és... Doncs jo vull dir que quedi per la petita història de Tiana, que en un moment en què es va aprovar que algú de fora ens pagués a l'institut, tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana, suposo que preocupats per altres coses, van votar en contra d'això. Jo simplement ho recordo. Sí, però aquí hi havia un problema. És a dir, la Generalitat ens va dir, per això hi vaig tenir personalment a lluitar-ho, no es podia pagar cap obra amb un sol que no era de la Generalitat. Ja li van dir, bueno, doncs us cedim el sol, no? Però l'expressió que va ser, mentre els sols no siguin de Generalitat, la Generalitat no pot invertir un euro en cap obra que no sigui amb el sol de la Generalitat. I aquí es va acabar la discussió que teníem. I llavors vam proposar que podia ser també traspassar el sol a la Generalitat perquè això ho fes, però no estava en aquell moment per a l'altre. Una cosa, el tema de materials que dius, Jaume, jo volia saber exactament quins materials, perquè tot això, diguéssim, es fa a taller, en teoria tot això amb molt de temps aquest projecte s'ha pogut fer previsió de materials per fer-ho. Jo recordo que potser hi havia un retard pel tema del Covid, més aviat que no pas, potser per materials. Jo volia saber exactament aquest retard que hi ha, a què és degut exactament, perquè lo dels materials, no sé, no acabo de lligar. Ens van dir, perdona, Mateu, van dir que tenien un gran problema amb el subministre de fusta.
hi ha molta fusta en l'institut i tenien un gran problema amb el subministre de fusta. Això és el que ens van dir en el seu moment. Quan era aquest moment? Jo no crec que la fusta vingui de Romania, per això, no? Ni d'Ucraïna, no, vols dir? Ni d'Ucraïna, per això. Però vull dir, en quin moment van dir això? Perquè quan fas projecte i obra i a taller, tu pots fer tot allà sense problemes. No és com ho fas una obra normal, que vas portant materials a mi que vas fer. No, no. Allà tu fas la còpia al magatzem i vas col·locant-ho tot. Per això volia dir, en quin moment us van dir això de la falta de fusta? No t'ho sé dir. Si vols, t'ho pregunto, Mateu, i t'ho responc. Sí, perquè és que hauríem de saber exactament per què és i després també si hi ha un tipus de penalització o no per l'entrega de l'obra, i després també si hi ha hagut algun sobrecost o no per tots aquests temes, que tampoc no n'he sentit a dir. Sobrecost, encara no s'ha acabat el projecte, encara no hem signat l'última certificació, per tant, jo diria que no anem cap a sobrecost, diria. Però no t'ho puc garantir. És que no tinc les dades per afirmar-ho. Vull recordar-te que en el conveni de l'àrea metropolitana qualsevol sobrecost que hi hagi no es divideix en el percentatge establert en el conveni, sinó va 100% a càrrec de l'Ajuntament. Per tant, això ho heu de vetllar, ho hem de vetllar entre tots, que això no passi. Perfecte. Si teniu algun comentari més, ho passem al segon tema. Perfecte. Doncs passem al segon i últim tema d'avui. Tal com he dit abans, serà sobre els pisos de lloguer dels últims... Vull fer un repàs d'aquests últims mesos, dels últims plens on s'han aprovat les bases, els preus i recentment s'ha anunciat l'adjudicació. Llavors, sobretot, vull que feu un balanç aquests mesos, si creieu que hi ha hagut retard o no, i una mica el vostre punt de vista sobre com s'ha gestionat. Llavors, aquest cop, en comptes del Mateu, comencem pel Ferran i anem per ordre i després interveniu com per al·lusions, d'acord? A veure, jo faré una mica de visió del tema. Jo crec que és evident que hi ha hagut un retard a l'adjudicació d'aquests pisos. El mes de desembre es van aprovar les bases, però encara no hi havia aprovat el tema dels diners o dels lloguers perquè no hi havia un acord i fins al febrer s'han perdut aquests mesos. I ara encara suposo que caldrà fer sortejos i moltes més coses, etc. Per tant, jo crec que és evident que s'ha perdut un temps que s'hagués pogut evitar, que hagués suposat més recursos per l'Ajuntament i hagués suposat també que determinades famílies tinguessin la solució una mica abans. Aquesta és una situació real d'uns pisos que evidentment també és una iniciativa de l'alcaldessa Estet Pujol quan es van iniciar i que per part del grup municipal socialista també han sigut prou actius en el tema aquest. Ara, veient la cosa com està, jo la pregunta que faria a l'equip de govern és on pensa més fer pisos de protecció. Perquè si es pensen que entregant les claus d'aquelles persones que tenen aquests habitatges que es van fer d'una iniciativa del govern anterior, s'ha acabat el problema de l'habitatge Tiana, no és pas veritat. Llavors, vull dir, des de l'any 1995 ha estat un continu les actuacions que s'ha fet de lloguer. D'habitatge públic. Unes les vaig fer jo, les altres les va fer Emili Muñoz, les altres les va fer l'Ester Pujol, però en aquests 4 anys d'ara hi ha alguna iniciativa nova del govern d'Esquerra de fer nous habitatges de lloguer o es pensen que inaugurant el que va fer l'Ester Pujol en el seu moment ja no hi ha problema d'habitatge Tiana? Aquesta és la pregunta més enllà del retard d'aquesta actuació que crec que sí que existeix. I que si ara un diem que han perdut 90.000 euros, els altres diran 10.000, els altres diran 15.000, si vol, no vull entrar en aquesta discussió. Jo el que dic és quin altre projecte té aquest equip de govern de fer habitatges de protecció, Tiana? Estic jo mateix? Perfecte. Jaume, per al·lusions i també per... Em sembla que la llicència de primera ocupació dels pisos es va donar
de la gran majoria dels pisos es va donar el 2 de febrer. Es van aprovar les bases, va passar pel CAU, van haver-hi totes les seves negociacions. Es va aprovar en el ple de desembre les bases, no es van publicar i es van aprovar els preus, em sembla que va ser en el ple de març. Ara ja estem a punt de tancar, bueno, hem avisat a la gent que s'apunti tothom a la sol·licitud de llista de la sol·licitud d'habitatge de protecció oficial i molt probablement a finals de mes o primers d'abril la Generalitat publicarà el llistat de les persones, el llistat de les persones admeses provisionalment, admeses i excloses el llistat provisional. Hi ha hagut retard en l'adjudicació, sí, però bueno, ja li dic, la llicència de primera ocupació és del 2 de febrer. Tampoc hi ha hagut tant de retard. En relació als habitatges de lloguer, em sembla que a Visoren, els habitatges que s'han construït ja, de lloguer, no de protecció oficial, perquè ara mateix de terrenys municipals per construir, a pisos no n'hi ha masses i els que hi ha són complicats, sobretot el que hi ha al carrer de les Flors, és un terreny molt complicat de poder construir. I altres, doncs, molt probablement haurem d'entrar en negociacions amb l'Església, per exemple, si volem fer alguna cosa a la catequística, perquè terrenys tampoc n'hi ha masses ara mateix qualificats com a habitatges que siguin propietat municipal. Només n'hi ha un que està allà a Bassans, que va ser quan es va fer el projecte d'urbanització, perquè hi havia uns terrenys municipals que es van recol·locar allà i això li va donar l'opció a l'Ajuntament de poder executar aquests 80, 68 més, em sembla que eren, 61 més 86 pisos, em sembla que eren, dels quals 18 són propietat de l'Ajuntament. En aquesta legislatura, ja li dic, senyor Vallespinós, no pensem fer pisos, no estan les finances com per fer pisos de protecció, però bueno, és una cosa que cal estudiar. Jo penso que ha de ser un compromís de tot el consistori el poder fer la construcció de pisos protegits. Sabem que hi ha la necessitat, vam intentar aprovar la declaració de Tiana com a municipi tens per pisos d'habitatge, no es va poder aconseguir al final perquè no hi ha prou fiances dipositades a habitatge de Catalunya perquè puguin crear un preu per metro quadrat d'habitatge i llavors al no haver aquest preu de referència doncs no es podia crear la situació d'habitatge tens. Sí que ho vam intentar-ho, però no ho vam aconseguir. A veure, puc fer unes acotacions o intervenen primer els altres companys? Primer, no, com vulguis. Després. Bé, jo dues acotacions. Bé, doncs llavors el retard no ha estat en l'adjudicació, sinó a la llicència de primera ocupació. Jo tampoc entenc per què ha tardat tant que la llicència de primera ocupació arribés i s'ha fet, no? S'hagués hagut de córrer més amb la llicència de primera ocupació. Si els habitatges particulars de gent que l'ha comprat té llicència de primera ocupació, els hagués pogut tenir també els de l'Ajuntament de Lloguer. Senyor D'Arbre, tots els habitatges de protecció que s'han fet a Tiana no han costat ni uns cèntim a l'Ajuntament de Tiana, perquè s'ha fet a través de l'Incasol o d'altres organismes o altres cooperatives i han estat els propis adjudicataris qui han pagat l'obra. En conseqüència, per fotuda que estigui la caixa de l'Ajuntament, no és això cap problema per seguir fent pisos de lloguer o de protecció de compra, els que decidim. Si és evident que no hi ha sol, doncs això és un tema que un govern ha de resoldre. Com molt bé sap el senyor Mateu, si vols tenir sol gratis, doncs cal seguir fent més plans parcials per obtenir sol gratis. Bé, doncs ens hem de plantejar si convenen més plans parcials a Tiana o no per tenir sol gratis. I en segon lloc, es pot accedir a aquest sol comprant-lo, perquè al cap i a la fi tot això es recupera després a través de la venda, com sempre ha passat. En conseqüència, jo crec que és una política abandonada i que crec que és un error abandonar la política d'habitatge a Tiana. Perdona, jo crec, Ferran, que hi ha tots els sols d'equipaments que tenim a Tiana que es poden treballar perquè es pugui fer habitatge. Vull dir, no, ja els tenim, no és que els haguem de buscar. L'únic que s'ha de fer el que tu dius és fer aquest petit planejament perquè es puguin fer. I quant al tema dels diners,
si els dones en permuta, com han fet aquí les vessants, efectivament, el cost per municipi és zero. Això també és veritat. I el que no he entès mai és perquè la proposta que es va fer, per exemple, el que és l'operador metropolità d'habitatge de lloguer de l'àrea metropolitana, que plantejava això de poder fomentar sòl o poder aportar als habitatges socials del municipi, fins i tot per a la gestió, o que també va proposar va ser el Consell Comarcal del Maresme, que també s'oferia per impulsar les polítiques d'habitatge social i fer això de gestionar tots els habitatges dels municipis del Maresme i, a més, crear, diguéssim, la possibilitat de finançament de tot això, no? Vull dir, aquestes entitats supermunicipals crec que s'haurien d'aprofitar per poder arribar a tenir habitatge social al municipi amb un cost, diguéssim, mínim o pràcticament zero, només el que s'aportaria a aquests centres i a més, la gestió d'aquests pisos, perquè el que dieu d'això de la primera ocupació no té res a veure amb la previsió de fer les bases del concurs i explicar quins són. Es pot fer un any abans, això. O sigui, això de la seva d'aquesta d'ús, la primera ocupació, és una excusa, perquè tu més abans pots tenir les bases, pots tenir qui ho gestiona, pots fer-ho tot, pots tenir la gent apuntada i quan digui ja tinc la llicència, ja tinc la llicència, pum, tu, el primer, el segon, el tercer, el quart, el cinquè. Però el que no pots fer és esperar a tenir, com dius, la primera ocupació i llavors fer les bases, mirem a veure qui pot venir, qui ho fa, quins preus, no, home, no. Això una llavança de poder fer. En relació, una contesta només, perdona, ja, no? Senyora Llinyan. Al Consell Comarcal li vam oferir això al mes de juny i ens va dir que només arribaven a fer el contracte, que no feien la gestió dels pisos de protecció. O sigui, ha sigut tota una sèrie d'entrebancs que ens hem anat trobant pel camí i al final, bueno, ho ha desencallat en aquesta situació. Bé, jo, escoltant les explicacions del Jaume d'Arbre, el sento com si estigués immers permanentment en una amarga crisi, com diria el Pau Riba, perquè és tot molt complicat i no se'n surten mai de res i sempre els surten molts entrebancs. Però vostè llavors per què s'ha posat a gestionar? O sigui, la principal explicació o la resposta a la pregunta que feia el Ferran quan hem encetat aquest tema és... Doncs perquè no hi ha política d'habitatge en aquest govern. No hi ha un projecte general, però política d'habitatge del govern d'Esquerra no n'hi ha. Ja està, és així de clar. Gestionar bé també és anticipar-se. Van començar tard a gestionar tot això. Vostès per què? Doncs perquè no saben gestionar, perquè gestionen i governen malament. I com molt bé ha dit el Mateu, què té a veure la llicència de primera ocupació en fer unes bases i començar els acords amb tots els partits per fixar els preus de lloguer. Què té a veure una cosa amb l'altra? I després, l'excusa de mal pagador de la llicència de primera ocupació és això, és una excusa de mal pagador per justificar un retard injustificat. Ja està. Perquè si al mes de febrer es dona la llicència de primera ocupació en junta de govern de 35 habitatges, 35, per què es van poder donar les claus dels habitatges de compra i, en canvi, no es van poder començar a redactar les bases dels habitatges de lloguer? Si tota la llicència de primera ocupació... Les bases ja estaven redactades, senyora Llinyan. Es van aprovar el ple de desembre. I els preus es van acordar... El ple de desembre es van aprovar les bases. La llicència de primera ocupació, que es dona al febrer, sí, de quants pisos? De 35, em sembla, 35. Sí. Que 35 són de compra i de lloguer. Sí. Llavors, què ha passat? Que els de lloguer s'han quedat encallats per la llicència de primera ocupació i els de venda no? No, jo li dic que senzillament les bases ja estaven redactades abans de la llicència de primera ocupació i a l'acord dels preus... Vostès han atribuït el retard, no en canvi, de la història. I a l'acord dels preus amb els altres grups polítics es va pactar, em sembla, el 30 de desembre, em sembla. Però vostè atribueix... Em sembla que en aquella data vam fer una reunió amb els diversos grups municipals i en aquella data es va acordar
quin seria el preu de, del lloguer. Va baixar el preu de, dels aparcaments. I, això i, està clar, i, això està clar. Però doncs, la no, jo, dic, jo dic el tema de tirar endavant, implicar la Generalitat, l'habitatge de la Generalitat, amb tot això, ha sigut a partir del ple de març que s'han aprovat els preus. Però per què justifica el retard amb la llicència de primera ocupació pels pisos de lloguer quan no ha sigut un problema amb els pisos de compra? Jo no estic justificant el retard amb la llicència de primera ocupació. Home, sí, està dient que la llicència... És una dada. La llicència de primera ocupació... Bueno, igualment, en teoria, segons el que diu la llei, segons el que diu la normativa, doncs hauria d'haver anat la policia allà a sancionar a tothom que estigués sense llicència de primera ocupació. Vale. I els pisos de compra... No es pot ocupar un pis sense llicència de primera ocupació. Val. I els pisos de compra? Bueno, això és el que li estic dient. No es pot ocupar un pis sense la llicència de primera ocupació. Clar, doncs no serem nosaltres que ens saltem... Però què té a veure això amb la redacció? No serem nosaltres. No, l'Ajuntament no es pot saltar cap normativa. Però és que no s'està saltant cap normativa. Començar amb més temps a fer les bases, perquè quan... Les bases estaven aprovades 2 mesos abans. Em deixa parlar, perquè jo els he escoltat a tots. A mi no m'estem deixant parlar, eh? Val. Què té a veure a començar fa un any a fer les bases i a pactar els preus amb que la llicència d'ocupació s'hagi fet el mes de febrer? Si els partits polítics haguessin començat per iniciativa del govern a fer les bases i a preparar-ho tot un any abans, quan arriba la llicència d'ocupació, ara aquests pisos ja haguessin pogut estar ocupats. I ara encara no s'han adjudicat perquè tot just estem en el primer, en els primers tràmits d'un cop s'han publicat les bases. M'entén el que vull dir? No, jo sí, jo l'entenc de vostè. Vostè la normativa se la passa per on te li... No, m'estic passant la normativa per allà. I tant. No. I vostè ja adjudica uns preus a uns pisos que no tenen... Per exemple, no es poden ocupar. Ja adjudica uns preus, no? No. Nosaltres entenem que no. Nosaltres entenem que no es pot fer. Però què té a veure la llicència d'ocupació en començar a treballar amb els partits polítics a pactar uns preus i a redactar unes bases? Però si ja estava parlat, això. Però si estava pactat ja, molt abans. I per què encara ara? Vostè no m'escolta, eh? Sí que l'escolto, però és que diu... El 1 de desembre es va passar pel ple, es va aprovar el ple, a primers de desembre, les bases. I a finals de desembre es va pactar, i no es va passar pel ple, els preus amb els diferents... amb tots els partits polítics. Però que no és diferent del que li ha dit el Mateu Hernández, que fa un any que s'hagués pogut començar a treballar tot això, per tenir-ho... Clar, fa dos. Clar. Per poder... Es poden fer moltes coses. Sí, clar. Però aquests són els seus arguments, ja està. Insisteixo, amarga crisi. Estan immersos en una crisi, amb aquesta cara d'amargor, tot costa molt. Si no pot fer res, plegui. Ni molt menys, senyora Liñán. Vostè veu la legalitat d'una manera, nosaltres la veiem d'una altra. No, jo no he dit desil·legal. Bueno, això és el que vostè diu. Em toca a mi o jo... Et toca. Jo crec que, bueno, ara estem en tres temps, sí que és veritat que jo crec que aquí ha faltat previsió, perquè es podia fer molt temps abans, tenir tot a punt, però estem en tres temps i jo crec que el punt important l'ha tocat al Ferran, és a dir, quin pla d'habitatge tenim a Tiana, vull dir, què podem fer per això? Jo crec que aquest seria el punt important i vist com s'ha gestionat això, doncs a veure si es pot gestionar millor i buscar aquest sòl per poder fer aquests habitatges. També hi ha un pla parcial que està aturat entre Montgat i Tiana, que correspon, és el sobre del B20, que correspon als dos municipis. Allà ens correspondria un percentatge important de sòl per municipi, que encara està, diguéssim, està congelat, perquè s'ha intentat treballar, però no s'ha fet res. Clar, si es pensa fer perquè ho facin els propietaris, com que hi ha una atomització d'habitatge de propietaris molt difícil, s'hauria de fer de promoció municipal i fer que, com a mínim, aquest pla parcial, tirar-lo endavant, i allà tindríem una bona part d'habitatges, diguéssim, de lloguer. Vamos, el que fa falta ara és l'habitatge social de lloguer, doncs de lloguer, i això crec que això s'hauria de posar en marxa. És un tema... Jo crec que l'important ara és que el que tenim això ja està en marxa, es pugui fer millor. Farà 2 mesos li vaig comentar a l'arquitecte municipal que iniciés els tràmits per segregar l'execució d'aquest projecte de Montgat de Tiana.
Ara mateix això està, va conjunt, perquè és a tot al voltant de la B20 i totes les càrregues urbanístiques estan repartides entre Montgat i Tiana. Llavors, el primer que s'ha de fer és que l'àrea metropolitana s'agregui Montgat de Tiana, perquè la part de Tiana és molt més senzilla d'executar que la part de Montgat. A Montgat és molt complicat perquè hi ha micropropietaris amb edificacions i llavors és un tema que no es desenvoluparà mai. A Montgat és pràcticament impossible que puguin desenvolupar aquest pla. A Tiana no. A Tiana és pràcticament tot és sol per desenvolupar tant d'equipaments com d'edificacions. I penso que qui pugui edificar pot suportar les càrregues de les expressions que pot representar això. Això que el que estava dient el Ferran d'aconseguir sol. Farà un parell de mesos li vaig dir al Dani que iniciés els tràmits per intentar separar tota l'execució d'això de Montgat de Tiana. Jo crec que... Molt més senzill d'executar-ho. Sí, jo crec que fins i tot perquè la segregació pot comportar molt temps i complicat, hi havia la possibilitat de fer-ho amb dues fases, que es va plantejar en el seu moment fer dues fases, la fase de Montgat primera i fase segona de Montgat. Primer Tiana, després Montgat, com a dues fases. Però tampoc sé com va quedar el tema. O sigui que es podien plantejar les dues alternatives a veure quina és la que més pugui ser. No? A veure una cosa, jo lamento que avui no estigui la Marta Guàrdia, perquè és la que coneix tots els projectes que estan amagats a l'Arxiu Municipal, però jo vull recordar que aquests terrenys tenen una mala qualificació, perquè estaven qualificats com d'equipaments o de zona verda i eren retalls de la B20. I hauria de ser l'any 2006 o 2005, sobre aquests entorns, que ja es va fer un projecte de l'àrea metropolitana, precisament, on obtenia l'Ajuntament de Tiana una bona quantitat d'habitatge i es donava solució a aquells terrenys que fan molt lleig a l'entrada del poble. Però, en fi, jo a vosaltres no us conec tant, però la Gemma segur que ho recordarà. En fi, en plena ballada de sardanes i quan fèiem el concurs de les truites, va aparèixer tota una manifestació de veïns molt sensibilitzats per l'habitatge públic, protestant que aquestes actuacions segurament els hi taparien la vista als que estan al darrere. Per tant, aquesta és una vella història que fa temps que es belluga, que fins i tot havien hagut aquests projectes amb acord amb els propietaris d'alguna manera i que crec que valdria la pena que ho busquéssiu per l'Arxiu Municipal perquè a més va ser l'àrea metropolitana qui ho va fer-ho. Però insisteixo... Això se'n van a fer punyetes i no sé si la Gemma se'n recordarà amb una manifestació amb pitos i tot que pujava per el carrer aquest que va patar l'Ajuntament, que ara no me'n recordo el nom. Sí, el carrer Mates, Marquès de Monistrol, pujava una sèrie de les poques manifestacions que s'han fet a Tiana amb pancarta i era la plataforma dels terrenys de la B20. Sí, dels afectats, sí. I que algú que és molt... que ha canviat de nom i que és molt sardanista, es va cuidar que no bufessin sardanes quan ja arribava aquesta pancarta a l'Ajuntament en plena truita. Vull dir, a veure, la història sempre és molt divertida, però vull dir, amb tot això, és igual. El que estic segur és que hi havia un projecte que es desenvolupava i tenia capacitats, però que els veïns de l'entorn pensaven que els hi preníem alguna cosa i són els que van protestar. Aquest projecte, concretament, és del 2011. Sí, 2010 o per allà. No, 2011. No, n'hi ha un altre d'anterior, n'hi ha un altre anterior. Deu ser 2006 o 2007. Perquè, a més, els propietaris tenen posat una demanda a l'Ajuntament de Tiana, que no ha prosperat, que ja que allò és lliure permanent, ho havia de pagar l'Ajuntament. I era una demanda de diversos milions d'euros. El que passa és que això em sembla que s'ha quedat tirat i podeu-vos s'ha mort i ningú ha bellucat. En conseqüència, hi havia el perill de l'haver estat declarat com a lliure permanent una zona que abans era urbanitzable, com molt bé sabrà en Mateu, ho tenia que pagar l'Ajuntament aquests terrenys. Llavors, sí que haguessin comprat a preu d'or habitatge, però es havia fet un projecte on els propietaris entraven un benefici, havia fet habitatges allà i s'aconseguia. No ho sé, a veure, això és una anècdota... Però que ja s'havia bellugat. Però n'hi ha un de posterior, concretament, 2011, que es va aprovar a 2011, correcte, i que aquest és el que jo conec i el que està aquí en stand-by. Doncs n'hi havia un d'anterior. Està en stand-by perquè s'ha d'executar a l'hora
entre Montgat i Tiana, i tots dos, tots els propietaris, els que tenen drets constructius han de suportar les càrregues que comporta aquest planejament, però que és molt complexa, sobretot per la zona de Montgat, que és allà a l'avinguda Sant Jordi, baixant a la dreta, que són micropropietaris amb cases i la zonificació, la qualificació que els han donat és molt complexa, molt difícil que la puguin desenvolupar. Mm-hmm. Sí, sí, perdona. No sé si entes bé. Està dient que estan reactivant tot el projecte dels pisos de la B20? Jo no estem reactivant. Jo li he dit al Dani, de moment, que s'agregui, que intenti fer els passos necessaris a l'àrea metropolitana per segregar Montgat de Tiana a l'execució d'aquest projecte. Per quin motiu? Per fer què? Bueno, jo li he dit de moment això. Però per fer què? O sigui, per fer-ho després? O per fer què? Perquè Tiana pugui ser autònoma a l'hora de gestionar el seu terreny, el seu sol. I reactivar el pla parcial. Que no depengui de Montgat, en aquest cas. I reactivar el pla parcial. Bueno, reactivar o no, reactivar el pla parcial. Vull dir, això ja ho veurem, senyora Llinyan. Ara, de moment, és la segregació. Jo què sé si d'aquí 2 o 3 anys governarem nosaltres. Bueno, és que sap què passa? Que les coses s'ha de saber. No, perquè l'Ajuntament... Si es van fent les coses així, doncs així estem. Nosaltres entenem que és bo per Tiana i l'Ajuntament que vingui després ja decidirà si ho tira endavant o no. Clar, vostès no, si estem parlant de pla d'habitatge, no podem parlar de política d'habitatge si no podem, com ha dit el senyor Vallespinós, activar sol. Jo, si em perdoneu, jo us agraeixo. Jo només volia, per acabar, no sé si estem acabant ja. Sí, aquesta manera d'anar. Vale, jo només volia, per acabar, tenir un record pel Pau Riba, per tot el que ha suposat i el que suposarà el seu llegat, no només a Catalunya, sinó també a Tiana. Una abraçada molt forta a tota la seva família, que és molt més extensa que la família de sang. Ens ha donat segurament a tots en mòria una lliçó de vida, i només dic que a mi personalment em va sobtar trobar-me el president de la Generalitat a l'enterrament del Pau, l'alcaldessa de Barcelona i fins i tot el tinent d'alcalde Collboni de Barcelona, i que no hi hagués l'alcaldessa de Tiana, tot i havent decretat un dia de dol, no? I només per acabar, només diré que sigues qui ets i no vulguis ser qui no ets, i això crec que il·lustra perfectament el moment en el que estem vivint i algunes accions de les que estem patint en el poble. Jo m'afegeixo al control. Bé, doncs, si no hi ha més comentaris... No. Ja afegim tots, home, clar. Jo, home, clar. Doncs, si voleu una anècdota, us n'explico una, que és el meu últim record més proper d'en Pau Riba. I és que fa uns anys va venir en Maragall, quan ja estava fotut i l'enfermetat que sabeu que té, i ens vam trobar el Didit i una sèrie de gent, la que tenia a mi era jo, hi havia el Pasqual Maragall, hi havia el Pau Riba, i me'n recordaré sempre d'aquell dia que en Pasqual Maragall va començar a cantar la Marsellesa i el va seguir el Pau, i bueno, vam fotre un cant de la Marsellesa amb aquests dos personatges, que va ser una cosa bastant... En fi, és un record personal, que probablement és la darrera vegada que més a prop d'on està. Amb el record del Pau sí que m'agradaria demanar una mica més de sensibilitat, no?, a aquest Ajuntament, i dir només que dilluns hi ha un Consell de Cultura convocat, que hem demanat l'ajornament perquè l'alcaldessa Tiana, regidora de Cultura, ha delegat les funcions, no hi serà, i no creiem oportú. Creiem que les entitats, els membres del Consell i el poble de Tiana es mereix el respecte del govern i el necessita, i hem demanat això, aquest ajornament. I ara que parlàvem de cultura, no?, doncs deixar constància. Sí, també es va demanar un ajornament de la Junta de Portaveus que havia... Sí, perquè... Per el dimarts passat, sí. Que estava l'alcaldessa, que estava allà. Però bé... Bueno, per uns altres motius, no? Per uns altres motius. Sí, però es va demanar l'ajornament. Val?
Molt bé. Gràcies. Vinga, que m'acabi bé. Bona tarda. Adéu. Bona tarda a tots.